De dir-te a un metge que estàs en una fase terminal i que bueno, que si a Barcelona no d'això, doncs que tens els dies comptats, estar aquí ara explicant la meva història, hi ha un camí molt llarg, no? Això ho has gravat, no? Sí, tot està gravat. Si jo ara miro la meva vida abans, el 2014, i ara el 2017, o sigui, em llevo, vaig a treballar, surto amb els amics, canto a la coral, vull dir, faig el que feia. Ara? Tens un càncer, doncs, bueno, un càncer et pots curar i afortunadament la majoria de la gent se'n surten, no? Que és possible, que jo estic aquí, que es cura, hi ha casos que hi ha alguna seqüela però es tira endavant i que acompanyar les persones que ho patim o que ho hem patit en el procés amb naturalitat i com sempre, vull dir, la gent que t'estima, la família, els amics, és molt important això. La meva dona em va cuidar un any i mig, No vaig tindre cap infecció de res. Bueno, feia d'infermera i ella no en sabia res. I treballava i em va cuidar i sempre amb il·lusió i alegria. Vull dir, la meva germana igual, vull dir, que això és molt important, que el que està malalt al seu voltant també, ostres, el mimin una mica, no? El meu objectiu era només un, em queda un dia menys per estar bé. Quan un està malalt i té aquestes malalties, això, ha de tindre fe i confiança en ell mateix, no? Tu has de tindre confiança i transmetre aquesta confiança a la gent del voltant teu. Sobre la malaltia tinc pensaments recurrents. En tinc tres. Un és, sisplau, ja ho he passat, no cal que torni això, ja ho he viscut. Per tant, sí que aquella petita por i el pensament de que no torni a passar. Un altre és, quan veig notícies de és un heroi, ha superat el càncer, o m'ho diuen, no? Jo no em sento ni cap heroïna, ni penso que la gent que ho superi sigui heroïna, ni que sigui una lluita. No, és una cosa que te la trobes, que tant de bo no hagués passat i que ho entomes com pots. I després, fins i tot a vegades hi ha com un cert sentiment de culpa, de dir, ostres, jo sí i ell no, per què? Després passa, i penses, quina sort que he tingut. I agraïment, agrair cada moment i cada dia. Però aquests tres pensaments, o sigui, el petit sentiment de culpa, el de no ser un heroi ni una heroïna, i sisplau, ja està, només. Estic molt agraït a la vida i tindre la sort de caure en un equip de metges tan fantàstics, no? I tan humà, perquè som gent molt humana. I soc un tio de sort, de molta sort, i molt feliç.